d'Esquerra Republicana, des del grup republicà, tenim intacte el nostre compromís transformador, el nostre compromís d'esquerres, el nostre compromís independentista, i tenim clar quin futur volem. Som aquí precisament per això i ho volem fer possible. Moltes gràcies. Gràcies, diputada. I finalment, en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, té la paraula el diputat senyor Albert Batet. Moltes gràcies, senyor president del Parlament, president de la Generalitat, consellera, diputats i diputades. Portem pràcticament 10 hores o més de 10 hores de sessió plenària. Hem pogut debatre llargament al llarg d'aquesta sessió. Jo els prometo que intentarà no esgotar tot el temps, però sí que crec que estaria bé posar alguns aspectes que s'han posat de relleu i que crec que pertoca amb aquesta intervenció poder evidenciar-les. La primera, vull felicitar el president Torra, la consellera Budó, que han aguantat tot el debat aquí, i també el conjunt del govern. Crec que el govern ha donat una imatge de la gestió que ha fet el govern durant tots aquests mesos, de solvència, en una situació molt complicada, donant la cara, donant respostes, reconeixent aspectes a millorar, però també aspectes i potencialitats del nostre país. I això ha donat una seguretat i una confiança al conjunt de la ciutadania que crec que avui amb aquest debat ha traspuat. I crec que el conjunt del país ha pogut veure com en unes situacions molt adverses el govern de Catalunya ha pogut donar respostes per salvar la vida de les persones i treballar pel conjunt dels catalans i de les catalanes, pels 7,5 milions de catalans i de catalanes. A la meva intervenció començava dient que la crisi del coronavirus ho ha canviat tot. Ha generat una evidència d'un canvi social, econòmic, sociològic, de relació amb el sistema sanitari molt potent. Però bé, pel que veig, hi ha coses que no canvien mai. Hi ha coses que continuen. Especialment a l'estat espanyol hi ha coses que continuen. Unes podria ser la impunitat del rei i de la monarquia, que això continua i pel que veiem continuarà protegit pel Partit Popular, pel Partit Socialista, per Ciutadans, etcètera, etcètera. L'altra és la repressió de l'Estat. I durant el coronavirus i la crisi de la pandèmia i el confinament ho hem pogut veure i ho hem pogut visualitzar. Perquè els presos polítics no han tingut un tracte prou just. I això també s'ha vist durant aquesta època del confinament. I avui també, avui aquí en aquest ple, que ja en parlem d'aquesta situació de la pandèmia, també ho podem dir, que l'Estat espanyol ha continuat la repressió, tractant de forma injusta els presos polítics de Catalunya. I bé, hi ha coses que no canvien mai. On és Ciutadans? El senyor Carrizosa crec que ha vist que el ple no els anava gaire bé, i ha sortit ara la intervenció de rèplica, el rescate, a veure si podíem resituar les coses que no canvien mai, perquè estan instal·lats en la vella normalitat, del Matrix, de la matraca, de les amagades, del no sé què, això no canvia mai. S'han mort quasi més de 12.000 persones a Catalunya, però aquest discurs no canvia mai. I ha intentat vindre aquí, intentar solucionar i treure pit d'aquesta situació, però bé, escolti'm, jo el convido a repassar el debat que hem tingut avui aquí, senyor Carrizosa i senyora Roldán, perquè els únics que han parlat de procés i de la independència i de la situació i que han basat tot el seu discurs al voltant d'això han sigut vostès. Han pogut escoltar perfectament el discurs del president Torra, del conjunt del govern i de tothom, que no feien referència ni al dret d'autodeterminació ni al referèndum, no. En canvi, vostès, com que no els deu interessar la gestió que ha fet el govern de la Generalitat de Catalunya, perquè potser el seu pare ho ha fet prou bé, doncs vinga, anem a treure
aprofitem l'ocasió per parlar d'un altre tema. I això veiem que no canvia. Quan aquesta crisi el que s'ha evidenciat és que el president Torra ha gestionat per tots els catalans i per totes les catalanes. I han tingut una hora al dematí, entre vostè i la senyora Roland, han tingut una hora per parlar. I escolti'm, quantes propostes han fet? No n'han fet cap. Digui-me una. És que no n'han fet cap. Crítiques totes. Crítiques totes, durant una hora, totes les crítiques. I Matrix i la Mataraca i no sé què. Però propostes? Propostes del coronavirus de resolucions? Escolti'm, jo he estat molt atent, no n'he sentit cap, eh? Concreta, mesura concreta, no n'he sentit cap, no? I després venen aquí i es posen medalles d'influència. En el cas som influents de Madrid, som els socis preferents, estem negociant amb el Partit Socialista, amb Podemos, estem, venen aquí a posar-se medalles. I bé, escolti'm, molt bé, felicitats, escolti'm, no cap problema, però a veure si algun dia vostès que tant presumeixen que són el primer partit de Catalunya, que van treure tants vots i tal, defensen alguna proposta a Madrid que sigui positiva per Catalunya. Mira, els donaré tres. La primera, que el dèficit, la flexibilització del dèficit deixi de ser el 0% per les comunitats autònomes. I així, a Catalunya es podran destinar més recursos a polítiques socials, a la sanitat, al benestar social, etc. Senzilleta, una. Una altra, que els ajuntaments puguin destinar els seus romanents de tresoreria a les polítiques de les persones. Vostès que són tan influents ara a Madrid, això ho podrien haver demanat i no ho han demanat i no s'ha fet. I no s'ha aprovat. I el govern no ho està fent. No. La realitat és el BOE. La realitat és el BOE. I això no ha passat. I l'altre, escolti'm, permetin una mica de flexibilització del deute de la Generalitat de Catalunya perquè podem donar més respostes i més recursos. És a dir, vostès són molt influents a Madrid, però no porten res per Catalunya. I aquesta és la realitat del seu dia a dia. No? Això no canvia mai. Això no canvia. El que tampoc canvia és l'actitud del PSC i del PSOE. I amb tota la cordialitat i bon fer i el civilisme dialèctic del senyor Iceta, que és de pel·lícula, perquè ara diu, no, és que clar, és que vostès venen aquí i diuen que aprofiten l'independència, el coronavirus, per parlar d'independència i per aconseguir la independència de Catalunya. Clar, ho diu el senyor Iceta, que és del partit del senyor Pedro Sánchez, que aprofita el coronavirus per dir mejor unidos, que és el discurs que va fer al primer moment, i gastar-se milers de milions en campanya de publicitat amb mejor unidos. És a dir, jo crec que el president Torra i el govern de Catalunya no han fet proselitisme de l'independentisme durant la gestió del coronavirus i s'han dedicat a la gestió. El que no han fet és gastar-se milers de milions en publicitats dels mitjans de comunicació per dir mejor unidos. Això, en tot cas, ho ha fet el seu president i el seu partit. Per tant, a l'hora de mirar els altres, home, primer miris a casa seva i miri com actuen i miri el que fan, no? Perquè, clar, la recepta del PSC i del PSOE en els moments claus de crisi, de país, d'estat, tot és complicat, etc., ja la coneixem. Passa el 23F, pam, la LOAPA. L'Estatut d'Autonomia de Catalunya, pam, el cepillo. L'1 d'octubre, Porres i 155. I ara el coronavirus, 155 sanitari, i ha recentralitzat totes les competències i que la Generalitat de Catalunya pugui fer de gestoria i pugui fer de sucursal, però ja decidirem a Madrid i vostès gestionin el que els deixem nosaltres fer. Doncs no. Nosaltres volem sobirania i som una nació. I aquesta és la reivindicació que ha portat el president Torra durant tot aquest temps de la gestió del coronavirus. Que això es podia gestionar d'una forma millor si hagués tingut una gestió descentralitzada com s'ha demostrat als països que són federals de debò. I bé, i escolti'm, diferències de gestió del PSC i el PSOE respecte al que hagués pogut gestionar el Partit Popular, cap. Tanto monta, monta tanto, Isabel como Fernando. Miri, hi ha altres coses que no canvien, també, doncs home, és una, que és que en política s'ha de tenir coherència, senyors dels comuns. En política cal tenir coherència, perquè no es pot repicar les campanes i anar a processó. No es pot ser govern i oposició alhora. Perquè, clar, no es pot ser govern i oposició alhora. Perquè, clar, diu, no, és que s'han de fer moltes coses. Clar, és que vostès estan governant a Madrid.
Són decisius perquè hi hagi un govern. Tenen vicepresidents i ministres. I clar, i han aprovat molts decrets lleis i han aprovat moltes regulacions durant aquest temps. Han aprofitat el BOE. Això, escolta'm, això ho han après ràpid, eh? No han governat mai, però això ho han après ràpid d'utilitzar el BOE. Però llàstima que no ho han aplicat per derogar l'Arsal, per derogar la llei Mordassa, per treure el decretazo digital. No, per això no se n'han recordat. Ara, per recentralitzar les competències de Catalunya, sí, això sí, els campions. Els alumnes avantatjats del Partit Socialista. Amb això han sigut uns escolanets obedients i se'ls ha de reconèixer doncs, que han fet mèrits i que fan carrera per pujar a l'estat espanyol en el sentit de que el millor sentit és de recentralitzar les competències de Catalunya i tal i qual. Miri, perquè és que s'ha de ser coherent. Perquè venen aquí i demanen eleccions. No, és que hem d'haver eleccions a Catalunya. Escolti'm, un partit que aprova uns pressupostos ha de ser coherent i dir, escolti'm, ara que el govern gestioni aquests pressupostos, no l'endemà d'aprovar uns pressupostos convoquin eleccions. Com a mínim, jo no l'interrompo, senyora, tranquil·litzi, senyora Albiach. Ja, escolti'm, vostès, pressupostos, i com a mínim un temps per gestionar els pressupostos, una mica de coherència. És el primer partit del món que conec que aprova uns pressupostos i l'endemà demana eleccions. Home, si volien eleccions no aprovin els pressupostos. És un criteri bàsic, no? I després diuen, oh, vostès els pressupostos que tenen, que tal i que qual, i escolti'm, els pressupostos de la Generalitat ja reconeixem que són poqueta cosa i que són desgraciadets. Ja ho reconeixem, però és que vostès, senyors de Podemos, governen a Madrid amb els pressupostos del senyor Mariano Rajoy i del Partit Popular. I haguessin aprovat aprovar els pressupostos en temps de la pandèmia perquè el govern de la Generalitat de Catalunya ho ha fet. Mira si és senzillet, això. I vostès, clar, només se'n recorden de Santa Bàrbara quan trona. Miri-se'ns a casa seva i vostès estan governant a Madrid amb els pressupostos del Partit Popular. Una miqueta de sensatesa i de coherència. I després, no reneguin tant de Ciutadans, perquè, clar, entre altres coses, a part d'aprovar-los i ser el seu soci preferent ara a Madrid i que els hi proven les coses i que ara també els pressupostos, i a part d'aprovar, escolti'm, que els hi van donar l'alcaldia de Barcelona els senyors de Ciutadans. Sí, i els senyors socialistes també. Ciutadans i socialistes els hi van donar l'alcaldia de Barcelona quan havia guanyat un partit independentista. Per tant, no reneguin tant de Ciutadans, que a l'hora de la veritat els seus vots també els necessiten i els compten per poder tirar endavant el seu dia a dia. I finalment, el senyor del Partit Popular, Rodríguez, que intentava contraposar la gestió, no, de les finances, del finançament versus la independència. Escolti'm, el finançament i la gestió de l'autonomia i la independència són dues cares de la mateixa moneda. Nosaltres, humilment, pensem que amb més sobirania, amb més autogovern, amb més recursos, amb eines d'estat, el govern de Catalunya gestionaria millor del que ho està fent el govern de l'estat espanyol. Vostè pot tindre una aquesta opinió, però nosaltres almenys la tenim, i per això som independentistes, i per això volem la plena sobirania de Catalunya, i volem més autogovern i més finançament per Catalunya. I en tot cas, la gestió i la independència són dos, la governança i la responsabilitat, i la vegada independència són dos cares de la mateixa manera. I acabo amb unes paraules del president Torra. President, Déu-n'hi-do, en aquests temps, el que hem viscut com a president de la Generalitat de Catalunya, realment, ara quan fa 2 anys va accedir a la presidència, no ens ho podíem pensar, que això pogués passar, però cobra més sentit que mai unes paraules seves que va dir el discurs d'investidura, i en les quals va acabar, i ara han agafat més sentit que mai, que és per Catalunya i per la vida. I en aquesta crisi del coronavirus hem vist com des de la política, des de la seva responsabilitat com a president, amb el conjunt del govern, el conjunt de diputats i diputades, d'ajuntaments i d'institucions, i conjuntament amb la societat civil, han pogut treballar molt per la vida. I aquesta, sens dubte, és una fita que estic convençut que uneix la majoria d'aquest plenari. Moltes gràcies, president, pel seu exemple, i com no pot ser d'una altra manera, té tot el nostre escalf i tot el nostre suport. Moltes gràcies a tots i a totes.